La incidència de la grip al municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant segueix la tònica ascendent que es produeix arreu del territori català. Si bé durant el desembre es van detectar pocs casos, a principis de gener va ser quan es van diagnosticar més afectats per aquest virus. El desembre ha estat bastant fluix, o sigui, n'hi havia entre 0 i 1 cas, i va ser a final de la setmana de desembre que va començar a pujar. Vale? Llavors, això ho podreu anar veient al CAP si aneu venint, perquè l'any passat ja vam començar aquesta iniciativa, que era anar informant a tota la població de com anava passant tota la grip. Vale? O sigui, veureu aquest pòster a baix posat, i el que anireu veient són els casos que hi ha cada setmana de grip diagnosticats en el nostre municipi, tant a Hospitalet com a Vandellòs. Vale? Llavors, aquí ja ho podeu veure, no?, que va ser a principis de gener que hi va haver aquest repunt, que van haver 17 casos a la al nostre municipi. Vale? La segona setmana va baixar i ara torna a pujar una mica. Per un correcte diagnòstic és necessari observar els símptomes que determinen si parlem de grip o no. En cap cas es cura amb antibiòtic, ja que no es tracta d'un bacteri, sinó d'un virus. La grip bàsicament consta de febre molt alta, és a dir, de 39 i 40, amb un malestar general horrorós, és a dir, nosaltres li diem artromiàlgies, no?, generalitzades, és a dir, que et fa mal tot el cos, fins i tot les pestanyes, a vegades la gent diu, no?, és com si t'hagués passat un camió per sobre, i no tens cap altre símptoma, més que potser una mica de tos, una mica de mocs, però no hi ha res més. Vale? Llavors, normalment el que s'ha de fer, doncs, bàsicament, és una setmana, habitualment està durant la grip una setmana al llit amb paracetamol cada 6-8 hores, depenent de com vagi la febre, molta hidratació, perquè aquesta febre fa que suïs i perdis molta líquid, amb la qual és molt important el tema de la hidratació, i intentar, doncs, no anar a la feina per no intentar contagiar o no anar a l'escola, que estem veient també molts casos de nens, perquè seria l'important per evitar els contagis entre la resta de gent. Enguany, un 43% de la població de risc del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant s'ha vacunat per la grip. Tot i així, tal com asseguren els experts, el virus que més afecta la població no es correspon en la totalitat amb el virus amb què es vol combatre amb la vacuna.